Bona tarda. Per primer de tot, vull agrair l'assistència de tots els que heu vingut. L'associació, des de la presidenta, els vocals i els voluntaris, us donem les gràcies de tot cor. Estem davant d'un gran esdeveniment per nosaltres. S'ha fet realitat una part d'un projecte que va néixer l'any 2009. Com ja sabeu, em refereixo al compte guanyador del primer premi del concurs anomenat Contes d'emocions, si em coneixes, m'entens. Convocat i organitzat per la nostra associació i dotat amb una subvenció del Departament de Dret Civil de l'Ajuntament de Barcelona. I gràcies a la col·laboració dels laboratoris i el SUPER s'ha pogut fer la impressió. Ara el que queda per acabar el projecte és la divulgació, donar-lo a conèixer per les escoles. Cosa que ens ha promès que farien la Conselleria de Salut de la Generalitat. Aquí tenim la nostra nova Conselleria de Salut, que serà l'encarregada de fer la divulgació aquesta. O sigui, el projecte final nou tindrà el seu final tal com s'havia posat, tal com s'havia programat. Agraïm la presència d'un Didac Micaló, l'autor de la conta, en Roger Vallabreda, que és l'autor de les il·lustracions, el doctor Colom, que és l'autor de la fitxa pedagògica, i llavors, per més satisfacció, ens acompanya la Gemma Lienes, l'escriptora, que tot seguit ens farà la presentació del portal. Hola, bona tarda. Jo estic molt contenta de que l'Associació de Bipolars de Catalunya m'hagi convidat a ser aquí avui en aquesta presentació d'aquest conte. Em va fer molta il·lusió perquè jo em sento molt implicada, encara que no pertanyo a l'associació, però el meu pare era bipolar i el meu pare es va posar malalt l'any 1964 quan les coses estaven en una situació molt diferent d'ara. Des del punt de vista, per exemple, farmacològic, encara no hi havia, o almenys al meu pare no li van donar liti. I per tant, la malaltia del meu pare jo la vaig viure durant molts anys i molt de prop. Tant que fa uns anys, quan la Marató de TV3 la van dedicar a malalties psiquiàtriques importants, serioses, jo m'hi vaig involucrar en escrivint un conte precisament també, un conte sobre el trastorn bipolar que el vaig titular Barcelona 1964, va ser l'any que el meu pare es va posar malalt. Aleshores, llegir aquest conte m'ha agradat moltíssim i jo volia preguntar-li a en Didac per què va triar el punt de vista d'un nen? A veure, el punt de vista del nen, o sigui, jo quan veig el concurs, m'adono que hi ha el concurs, demanen com un parell de coses, que sigui un conte infantil per nens, i a més ha d'explicar una cosa molt concreta. I llavors, el punt de vista del nen venia, en certa manera, per crear com més empatia amb els lectors que ho han de llegir, no? També em va ser molt fàcil, perquè jo no tinc hi ha una diguem, un substrat emocional, podríem dir d'alguna manera, perquè el meu tio no és bipolar, és esquizofrènic. El que passa que em va ser molt senzill extrapolar les emocions d'aquell moment amb un altre, que va ser com, diguem que el conte suposo que gira al voltant de la necessitat de voler entendre una persona que estimes, no? Llavors, és el tema, no? Justament, jo trobo que a l'acabar de llegir el conte, la sensació que et queda és, o sigui, l'emoció que deixa el conte és una emoció càlida. Dóna la sensació que tens una complicitat, jo no sabia si era amb algun parent pròxim, però sí que tenies una complicitat amb algú que coneixes que té aquesta, que té una malaltia psiquiàtrica. Sí. No vols dir res més. Després, una cosa que m'ha encantat és com la mare explica en el fill que el tiet l'estima sempre, però que de vegades no sap expressar aquest amor. I a mi això és una cosa que m'ha interessat molt, perquè és veritat que de vegades, i jo ho dic perquè
no només perquè hagi tingut el meu pare a prop, sinó perquè tinc un nen que està diagnosticat amb síndrome d'Asperger i moltes vegades no sap expressar les emocions que sent, no sap expressar l'afecte. I pot resultar frustrant per a una persona, sobretot per a una persona petita com és el nebot del llibre. Sí, sí, sí. A veure, sí que, o sigui, aquí d'alguna manera sí que ha de ser també com basant una mica en l'experiència viscuda, no? De moments de que veus que fas alguna cosa, que potser hi ha és que en concret no se m'ha acut res, eh? Però sí que hi ha com moments que notes que l'altra persona li agrada o està content amb el que estàs fent, però en canvi hi ha com un... No? I això, bueno, sí que és... Té un punt de forma part, no sé, d'aquest color del conte, podria ser, no? D'alguna manera. Una de les coses que bueno, si això és com una cosa més literària que vaig plantejar jo, no? Quan volia fer el conte, això, un dels riscos que em podia trobar era com explicar una cosa sense que acabi sent una classe, d'alguna manera, que és el perill que corren aquest tipus de contes, no? Quan estan molt marcats, pot passar que en algun moment se't vegi massa el plomero de dir, bueno, és que haig d'explicar això, no? Llavors, aquest joc suposa que vaig intentar d'alguna manera que partís des de les regles del conte, no? Que el conte són personatges, evolucionen, tenen conflictes, tenen no sé què, llavors una miqueta era el que deia abans, no? La necessitat de poder entendre la història. Poca cosa més. No, però és veritat que el conte no és una història didàctica que vol explicar com és una persona que té un trastorn de les emocions, sinó que és un conte, realment és un conte, però a mesura que llegeixes vas entenent què li passa a l'extraterrestre, com dius tu, i a més vas entenent també l'alegria i el dolor del nebot que viu aquesta situació. Què has après d'una persona que té un trastorn d'aquest tipus? Què t'ha aportat? Perquè jo cada vegada estic més convençuda que la gent, és a dir, que sovint la gent pensa que qui no està malalt és el qui aporta més a l'altre, però moltes vegades a mi em sembla que és la persona que està malalta que pot aportar més coses. Això sembla... Tanta intimitat m'està... A veure, per resumir-ho, jo crec que és per un costat, amor a la literatura, perquè en el meu tio li agrada molt escriure, i per l'altre, ganes de viure. Està bé, és molt important. I després l'altra cosa que et volia preguntar és com vius l'estigma que representa la malaltia psiquiàtrica. Perquè, desgraciadament, en el nostre país, i suposo que a la majoria de països, la malaltia psiquiàtrica continua tenint un estigma terrible damunt, que a mi em fa moltíssima ràbia i voldria saber com ho veus tu. Jo, a veure, últimament hi pensava, no? És com un terreny fangós, no? On la gent que no ho viu de prop hi passa de puntetes, i la gent que ho viu més de prop sembla que li faci com, d'alguna manera, diria, com molestar o explicar. És una sensació potser és meva, eh? Llavors, d'alguna manera, hi ha molta gent que ho sap, per part de en el meu sentit, sí que jo crec que la meva família, en aquest concret, sí que ha sigut una família bastant moderna, en el sentit que mai es va amagar aquesta història. Però sí que pot ser que a vegades costi, doncs això, segons com, explicar el que seria l'organigrama familiar, m'entens? D'alguna manera és com, bueno, la gent t'explica quan ell era no sé què d'ara i doncs quedes per mi. Fa mandra. De tota manera, jo no sé, això segurament ens ho podràs dir més tu, però jo la sensació que tinc moltes vegades és que la frontera entre estar bé i no estar bé no és una frontera tan clara. Vull dir que hi ha gent que estigmatitza molt la malaltia mental i jo sempre penso, bueno, que no et passi mai res a tu, perquè mires al teu voltant i dius, la gent que no ho ha viscut mai, és que vols dir
que tothom no té algú a prop. És a dir, el que a mi em sembla és que, malgrat que es porta en secret, si grates una mica, tothom té algú a prop. Tothom, és a dir, a totes les famílies hi ha gent. I per tant, és una cosa molt més habitual del que pretén la nostra societat. I per tant, és tan absurd tenir-ho amagat d'aquesta manera. És a dir, a mi el que em sembla és que, qui menys, tots alguna vegada, bueno, potser hi ha gent que no li passa mai, que té una estabilitat brutal, però jo la sensació que tinc és que jo puc entendre la gent que té un problema, perquè alguna vegada he sentit que trontollava. I per tant, penso, tots estem exposats, o quasi tots, a travessar aquesta línia alguna vegada. A veure, bona tarda. I abans de contestar a la pregunta teva, em permetràs que feliciti en Didac i també en Roger per una excel·lent, excel·lent feina. La veritat és que m'ho vaig passar molt bé llegint el conte i m'ho vaig passar encara més llegint-lo amb les il·lustracions ja acabades. I bueno, això no és aquella típica cosa dels cuentos ejemplares que dius, hòstia, quin rotllo, no? Sí, t'expliquen moltes coses però és molt avorrit, sinó que això és molt entretingut. Jo la meva casa li donaré al meu fill de 6 anys i encara la portaré el tanto, encara semblarà que li hagi comprat alguna cosa. I agrair també a l'Associació de Bipolars que hagin comptat amb mi per aquest projecte i evidentment agrair a la companyia farmacèutica Otsuka que hagi donat la seva col·laboració per aquest projecte que, com veieu, no té res de comercial, per dir-ho així, no és un conte que sigui els imants del meu tiet pren aripiprazol, no, igual els imants del meu tiet i els extraterrestres, d'acord? Dit això, contestant una miqueta el que tu em deies, evidentment, vull dir, els diagnòstics psiquiàtrics no són altra cosa que consens entre especialistes i el consens es mou, d'acord? És a dir, arbitràriament, no arbitràriament, en un consens entre experts, en un moment donat es va decidir que a partir de 200 el sucre era massa alt, o que a partir de determinada tensió arterial doncs existia la hipertensió, i després al cap d'uns anys es canviarà, i això està constantment canviant. I de fet no ens sorprenguem, d'aquí un any o un any i mig sortirà una nova classificació dels trastorns mentals i moltes de les persones que pateixen una malaltia bipolar doncs canviaran de subtipus, passaran a ser bipolar 2, bipolar no sé què, bipolar 1, bipolar no sé què, i això és així. Estaran més o menys malalts, no, les persones seran les mateixes. Hem de tenir una cosa molt clarament. Les classificacions de les malalties mentals són mapes, però un, quan camina, diguéssim, quan camina pel Pirineu, és molt poc conscient de quan, per dir-ho així, deixa d'estar a Espanya i està a França, d'acord? No hi ha una barrera que ho digui, home, si un intenta creuar per Gourmadan, sí, que ho veurà per Espanya i França i tot això, però si un està caminant pel Pirineu, no veu on comença França i on acaba Espanya, per dir-ho així. De la mateixa manera, tampoc, quan un parla amb una persona, és a dir, així com els llibres ens diuen molt clarament aquí comença i aquí acaba la malaltia bipolar, quan no està parlant amb un ser humà, no està parlant amb un individu, no està gens clar on comença i on acaba la malaltia, és un consens, i com qualsevol consens es pot canviar, i fins a cert punt és arbitrari. El que és més important, per tant, és no permetre que aquest consens, que aquest diagnòstic, aquesta dada clínica, que l'únic que ens ha de fer és ajudar a entendre millor un possible pronòstic d'aquella persona que pateix aquella malaltia o decidir quin tractament tindrà aquella persona que pateix aquella malaltia, no substituir la identitat d'una persona, la forma de ser d'una persona, per un diagnòstic. Oi que a tots ens semblaria molt estrany si un de cop es presentés i digués, bona tarda, soc cardiòpata, o soc diabètic, o soc parkinsonià, no sé si existeix la paraula, oi que sí? Em semblaria que diu aquest home, doncs aquest home és pare, és soci del Barça, és bon amic, és extrovertit, és divertit, és bon cantant, no és mal cantant,
i té un trastorn bipolar, té una diabetes, té una esclerosi múltiple. Per això, a vegades, ara quan la gent em pensava, oh, com que meu pare era bipolar, o després em diuen, no, és que el meu tiet era esquizofrènic. No, senyors, ni el teu pare era bipolar, ni el teu tiet era esquizofrènic. El teu pare patia un trastorn bipolar i el teu tiet patia una esquizofrènia. Perquè si no, estem limitant la identitat de la persona en un diagnòstic clínic i intentem-ho canviar. Pensem que en comptes de persona bipolar haguéssim patit colon irritable. Oi que no ens presentaríem pel món dient, escolta, sóc colon irritable. Doncs no, queda poc elegant, d'acord? Per tant, la barrera de tot plegat està realment entre la identitat i el diagnòstic de la persona. El diagnòstic no ens dona ni ens treu identitat. El diagnòstic l'únic que ens permet és tractar una malaltia d'una forma adequada. I en aquest sentit sí que tots som una miqueta bipolars o una miqueta depressius o una miqueta neuròtics o una miqueta esquizofrènics. En aquest sentit sí que ho som. Però és que fins i tot en un altre sentit, si fem servir les classificacions internacionals, aquestes tan gruixudes i tants... fins i tot en aquest sentit, la prevalència del trastorn mental entès de forma ampla és de pràcticament el 50% de la població. Vol dir una de cada dues persones, entès des de trastorns d'ansietat fins a tota mena de trastorns, addiccions, etc. Una de cada dues persones. Per tant, és obvi que tots hem de tenir una mirada molt més respectuosa perquè en qualsevol moment podem ser nosaltres si no ho som ja. I és això el que d'alguna manera, per exemple, a mi m'ajuda molt a treballar amb els pacients, sobretot en el cas del trastorn bipolar, que pot començar a qualsevol edat de la vida, és dir, bueno, avui estic segur en aquesta banda de la taula. Demà puc estar segur en aquesta banda de la taula. A mi m'ha agradat molt en les indicacions que hi ha darrere aquesta fitxa per treballar-ho. M'ha agradat moltíssim com expliques que el trastorn bipolar és una malaltia física que està causada per un desequilibri dels neurotransmissors. Que això et trobes tan sovint que la gent pensa que les malalties, una cardiopatia és una malaltia física, però una depressió, un trastorn bipolar són malalties de l'ànima o malalties del cervell i fan una dicotomia com si el nostre cervell fos una cosa, un ent separat del nostre cos. I per tant a mi m'ha encantat això. Li volia preguntar si t'hi trobes sovint encara que la gent ha malgrat tantes i tantes programes de redes i coses d'aquestes encara continuen pensant en aquesta dicotomia de per una banda el cos, per l'altra el cervell. Sí, no sé si els programes de redes s'ajuden molt poc, A veure, sí que n'hi trobo cada dia, el que passa és una cosa, si jo li explico a vostè que el que vostè, o sigui, qui sóc jo per dir-li a vostè que el que vostè té no és una malaltia, el que vostè té és que s'ho ha muntat malament, vostè és feble, vostè no s'ho ha muntat tan bé com jo, vostè no ha tingut tanta sort com jo, vostè s'ha mortificat perquè no és tan intel·ligent com jo, vostè no és fort psicològicament, qui coi, amb perdó, sóc jo per explicar això. De quin poder m'investeixo? De quin poder m'investeixo per criticar el teu modus de vida, la teva manera d'entendre el món i lluar la meva? De quin poder m'investeixo? Aquest és el problema de molts abordatges de la psicologia i de la psiquiatria d'antúbida, fa molts anys. Abordatges més dinàmics, no és que vostè s'ho va muntar malament amb el seu pare i va veure que la seva mare i després vostè es va fer mal perquè l'objeto i el pecho bueno, el pecho mal, escolti, prou d'aquest color, a mi de fi, vostè és un ser humà exactament igual que jo. La meva família, quan tenim estrès, fem infants, tenim la vulnerabilitat per l'infant. La seva família, quan tenen estrès, fan depressions. L'únic que canvia, una altra família doncs tindrà un problema de pàncreas. L'únic que canvia és l'òrgan que emmalalteix. Però tots patem d'alguna banda, tots tenim per dir-ho així un taló d'Aquiles, que quan se'ns sotmet, ningú és invulnerable, i a tots quan se'ns sotmet a pressió patem d'alguna banda. Alguns fan depressions, altres fan alcoholismes, altres fan infarts, altres fan càncers, altres fan el que vostè vulgui. Tots patem per alguna banda, no som invulnerables. I en aquest sentit, el model biològic o el model mèdic d'entendre la malaltia bipolar i respecta la persona.
La persona recupera la seva llibertat en tant en quant controla la malaltia. No és al revés. No és que en controlar la malaltia estem controlant i coaccionant la persona. És tot el contrari. Vull dir que sí, és una feinada perquè cada dia m'he de trobar i cada dia m'he discutit. I el pitjor no és discutir, amb els pacients no discuteix, els expliques i els pacients es senten alleujats. Vull dir que realment, tu els dius, escolta, vostè pateix un trastorn bipolar i hòstia, que bé. Com que té bé, escolta, que és una malaltia greu, però sí, és que jo em pensava que era un carallot. A mi sempre m'havien dit que era un carallot, un gamberro, un brètol, un vago, no sé què. I ara sé que pateix una malaltia. Compte, això està molt bé, perquè una malaltia es pot tractar, ser un carallot no. Una altra cosa que jo m'he trobat de vegades és que, i suposo que tu t'ho trobes, és que hi ha gent que pensa que, com deies tu, s'ho ha muntat malament i per tant, trobar-se bé depèn de la voluntat. O sigui, aquest té una depressió perquè no fa res per sortir d'una. Vinga, home, anima't, noia, anima't. Això suposo que t'ho continues trobant molt amb gent que continua pensant que sí, que és qüestió de voluntat. Amb això m'hi trobo el dia a dia, la consulta m'hi trobo cada dia. El que em sap més greu és que no és que m'hi trobi jo, és que s'hi troben les persones que pateixen la malaltia. A veure, jo sempre els poso el mateix exemple. En el fons, la malaltia bipolar té coses en comú, per exemple, la malaltia de Parkinson. La malaltia de Parkinson és una malaltia en la qual hi ha, per dir-ho així, una molt baixa producció d'un neurotransmissor que sigui dopamina. En el trastorn bipolar, en algunes fases del trastorn bipolar, hi ha un excés de producció de dopamina. És a dir, venen a ser cares oposades. No ben bé perquè es pot tenir Parkinson i trastorn bipolar perquè són dues vies diferents de la dopamina que estan alterades. Però, fixin-se, no estem parlant de coses tan diferents. Estem parlant que el Parkinson està tocada a la dopamina i el trastorn bipolar també està tocada a la dopamina. Ara bé, tothom ens veuria com uns autèntics brètols, si li diguéssim a una persona que té Parkinson. Ei, dona pressa, tio, espavila't, no et quedis parat. Va, no tremolis, hòstia, que no hi ha per tant. Oi que sí? En canvi, a una persona que està deprimida, tothom s'hi veu en cor de dir-li, va, tio, espavila. I no serveix per res, o serveix per el mateix que serviria dir-li-ho a una persona amb Parkinson. Serveix per putejar-lo, per amargar-li la vida i per posar-li més pressió a sobre i que encara empitjori els seus símptomes, moltes vegades. La depressió no és una qüestió de voluntat, tinguem-ho molt clar. Compte, que moltes vegades en determinats moments de la depressió s'agraeix fer un sobreesforç per sortir a caminar, sortir a fer esport, i tant. Però hi ha moments en què no, eh? Hi ha moments en què sembla que estiguis empenyent un senyor que pateix Parkinson a baixar les escales i les desempenyent a que rodoli a escala salai. Jo faig la mateixa comparació. En canvi, la fina són malalties tan diferents. I la barrera entre malalties neurològiques i psiquiàtriques és relativament delicada, a més a més. I també m'ha agradat moltíssim tot el treball que hi ha de les emocions. A mi m'interessa molt tota la qüestió de l'educació emocional. De fet, tinc una col·lecció per nanos, que per nens i nenes petits, que es diu La Fagamenta, que és sobre educació emocional. I et volia preguntar si creus que seria importantíssim que a les escoles hi hagués una matèria o que es treballés transversalment l'educació emocional. No només a les escoles, és a dir, jo sóc dels que pensen que l'educació hi ha una part que passa per l'escola, una part molt important, i una part tan o més important que passa per la família i l'entorn del nen. Per tant, a l'escola sí i a la família encara més, per dir-ho així. I estic completament d'acord amb tu. Som una societat, per dir-ho així, que som analfabets emocionals. És a dir, ensenyem als nostres nens a sumar, per tant, els hi ensenyem, fem molt d'incís en l'intel·lecte, que està molt bé. Jo sóc un autèntic fanàtic de tot el que sigui racionalisme. Els ensenyem els conductes, els ensenyem a portar-se bé a taula, a comportar-se al metro o a l'autobús, o a saber què dir quan es troben amb una senyora gran, etc. Però no els ensenyem a identificar les emocions. Llavors ens trobem que moltes vegades el nen acaba per ser el nen i el posterior adult, l'adult que després és el nen, acaba per ser un autèntic analfabet emocional. Tanta gent et trobes que quan li preguntes
Com estàs? Com et sents? Diu, tinc pressa, tinc fred, tinc calor. No, no, a veure, això no són emocions, tenir pressa, fred o calor no són emocions. D'acord? Llavors, curiosament, està molt bé que ho diguis, perquè és un punt en el que, no ho feia ara de 6 anys, com ja he dit abans, és un punt en el que quan ets pare, d'alguna forma, hi prestes més atenció, perquè, clar, hi ha un moment en el que el teu fill és a dir, nen, no em miguis amb punyetes i vés-te'n a dormir, deixa't d'hòsties, o li has de dir, mira, Francesc, perquè el meu es diu Francesc, mira, Francesc, el que et passa ara mateix és que estàs frustrat, perquè estàs cansat, perquè... O què és estar frustrat? Doncs frustrat. Tu recorda't aquell dia que tu volies jugar de porter, però va acabar fent de porter en Xavier. I te'n recordes? Sí. Tu com et vas quedar? Ah, sí, em vaig quedar trist i mig enfadat. Doncs això és estar frustrat. Aquesta mena de... I ja veu que és llavors estar per casa. Doncs això, de cara al futur, em servirà per poder utilitzar el mateix llenguatge aquell i em servirà perquè d'aquí uns anys el meu fill, quan ja sigui un adult, identifiqui les seves emocions i com a mínim doncs, no aportar un altre analfabet emocional. A mi m'han encantat les teves emocions. Penso que van molt bé amb la història, que és una història molt tendra, molt càlida i molt, tot i la duresa, no és una història trista. És una història, home, tampoc has de posar-se a ballar sardanes, però vull dir que és una història que no és trista. I els teus dibuixos també m'han semblat dibuixos que tenen un to divertit, tot i la història tan, tan dura entre ells. Ens expliques alguna cosa dels teus dibuixos? Bueno, bona tarda. Bueno, potser al principi hauria de parlar una mica de com va ser el procés de què són les imatges. Va anar molt lligat al fet de que el dia que m'ho proposés, evidentment, no va venir un editor, no va venir ningú de l'associació, va ser una petita, i això va fer que tinguéssim una relació amb l'Estet a l'hora de fer les imatges. Això és un luxe, però, normalment tu rets el text, has d'imaginar coses, les has de suposar, has de llegir molt bé quin és el subtext que hi ha entre línies, i en aquest cas no només tenia un gran text i de seguida, quan va passar, vaig veure que allà hi havia molt de suc per fer, sinó que a més tenia l'opció de tenir el creador, l'escriptor al costat, que a més, si no el vaig tenir enganxat gairebé tot el procés de creació d'or, bueno, va ser al costat. Aleshores, el primer que havia els dibuixos era ell, el primer que havia els dibuixos acabats també era ell, amb el qual quan hi havia una cosa que no tocava em deia això, quan era clar. Més o menys, més o menys. No, el cas d'això és que, bueno, per començar, les imatges són suaus en aquest home perquè, clar, jo l'he dirigit a criatures. Aleshores, vull dir, la vida real, diguem, dels afectats, les famílies dels afectats, ja és prou complicada, dura, com perquè no calia fer posar més suc al tema, no? L'únic que sí que m'està mirant amb el Didac és de jugar al contrast aquest entre els moments d'eufòria i els moments de crisi, de depressió. No? Vam intentar jugar amb això. En alguns casos ha sortit molt bé i bueno, potser perquè en principi volíem que fos bastant matemàtic, no que fos AVE. Bueno, això ha sigut una mica més diluït, però almenys, tot i el to suau, crec que ho hem aconseguit bastant. En aquest sentit, jo em sento molt satisfet. No sé si es veu, el tiet té el cap tot guixat. Ens ho expliques? Bueno, forma part d'aquest és una representació de la malaltia. Clar, és fer una figura depressiva ja és difícil, però diguem que és l'afegit. Hi ha una imatge també del nen, que en aquell moment és com una analogia del tiet, que la manga està explicant que hi ha moments que està molt content, que s'hi ha recordat el seu aniversari, etc. Està en el tobogan i té com uns feixos del seu cap, és com un sol, és com, hi ha molta radialitat, no? Dels feixos. I aquest cas vindria a ser l'oposició. És el gargot, és aquella ombra, és un núvol, és el núvol que bueno, és allò de tenir la ment clara, no? Clar, tot això des de la ignorància de la malaltia, no? Però no, un intent d'anar a reflectir-ho, doncs, que n'hi imatge. Jo sí que, independentment de que el Roger diguem que baixi el seu perfil d'artista que ha estat fent, sí que d'alguna manera, us ho comentava també abans el
Francesc, que les il·lustracions enriqueixen el text impressionant. És una cosa de totes les bromes divertides que circulen al llarg de la història i, no sé, és que ha sigut un procés molt maco en aquest sentit, no? Treballar amb el Roger, la veritat és que s'ha entès molt bé, ha anat tot molt rodadet, vull dir que no... que potser sí que estava una miqueta a sobre, però era simplement per tret. Tenia ganes de ser el primer en veure els dibuixos tan fantàstics que vindrien, no? Simplement per això. Escolta, i aquesta última il·lustració que a mi em sembla molt simbòlica, perquè no ens ho expliques tan bé. Aquest és l'exemple viu del que va fer el vídeo amb les meves imatges. Bàsicament, si parteix de... Bé, volíem fer una imatge, una imatge poètica per acabar. És a dir, per acabar de reunir aquell to amable i càlid. Que clar, vindria a ser de que, bueno, agafar el fet de la família i dir que encara que tingueu un familiar que tingui aquesta afectació, diguem que la vida segueix a poder fer vida normal i encara que tinguem moments de crisi, bueno, potser també li podem donar la part positiva, no? No sé si sóc jo o millor. No, no sé. Bueno, diguem que és un exemple de la col·laboració plena que hem tingut amb el Didac, perquè jo vaig patir una imatge que el fet que estigués en el nom d'un i ell insistia, no posa la mà, i que la nit que estigui lligant, no? Que els ajudi a tocar de peus a terra. Bueno, això, el diàleg que hem tingut. Sí, d'alguna manera la mare aquí juga un paper de mirar, de tocar terra, no? I llavors aquí sí que hi havia una mica la combinació final entre el jovent, estem al núvol, i la mare al costat, però d'alguna manera lligant-los d'una manera molt lligant, vull dir, fent-los aquest tan delicadament, que els manté a terra, no? És maco, no? I al costat, sempre al costat. Sempre. No sé si teniu més coses a dir. Jo no tinc més preguntes, però quan acabem, quan vosaltres dieu ja no volem dir res més, jo voldria llegir un fragment curtet que explica... Jo vull dir una última coseta, que referència a el que deies tu, que tens tota la raó, que a vegades amb el tema del llenguatge, és allò, si el meu tio era no sé què i tens tota la raó, no? Et pateix, i això sí que són aquestes coses que a vegades el mateix llenguatge et porta a dir coses i després dius, està mal expressat, no és així, no? Bueno, gràcies per aquests recordatoris, sempre són d'agrair. Hi ha un tros que jo trobo que explica molt bé la muntanya russa en què viuen les persones que tenen un trastorn bipolar. M'agrada molt com ho explica. Diu, i llavors la meva mare diu que el meu tiet a vegades viu les coses com si fos el seu aniversari. I llavors sembla un extraterrestre content per haver trobat un nou planeta. I d'altres les viu com si li estiguessin tallant les ungles, que no li ha d'haver gens, evidentment, de les ungles. I sembla un extraterrestre trist que no sap com tornar a casa. Gràcies a quin fill, estava acostumat a això de tres persones cap avall, no? I llavors,
Universitat de Lleida, perquè és un projecte d'aquells, del que, bueno, no em veurem ni en duro, però me'n sento molt, molt, molt orgullós. És d'aquelles coses que tu pots ensenyar i dius, hòstia, mira que xulo el que faig, no? I a més m'ajudarà que el meu fill entengui una miqueta més, en aquest cas no la meva malaltia, sinó que podries dedicar al seu pare, que això fins ara no li quedava massa clar. Jo crec que el papa viatja molt, el papa el truca molta gent, però bueno, igual es pensava que era un narcotraficant. Per tant, moltes gràcies i sobretot moltes gràcies a tots vosaltres i esperem que aquest llibre faci que el trastorn bipolar sigui més conegut, més acceptat i faci menys por en general a la societat. Moltes gràcies.